Les principals patronals del comerç i la restauració de Mallorca i la PIMEM asseguren que estan patint una baixada de la facturació d'un 25% per mor de la davallada del lloguer turístic. L'associació de lloguer vacacional Aptur xifra les pèrdues en 900 milions d'euros anuals i ho atribueix a la regulació del govern. Assegura que un 50% de l'oferta d'habitatges ha quedat fora del mercat o abocada a l'economia submergida. Les patronals han començat una campanya per defensar el lloguer turístic com a font de riquesa compartida per a la majoria de la societat. Ho estem notant en transports, ho estem notant en indústria auxiliar, ho estem notant en menys reformes, ho estem notant en molts i molts i molts de sectors que afecten a la nostra economia. En zones on abans hi havia lloguer turístic estem notant una certa baixada amb les vendes.